Aquesta és la música de Nelly Furtado. Amb tots vosaltres, quan falten només 5 minuts per 2:15 del matí, des de la ràdio dels èxits, us acompanyem, com sempre, cada matí, amb la millor música, aquí, a Ràdio Olot. Aquesta, jo diria que és una de les temporades més completes que hem tingut en aquests últims anys. Tenim una programació que abasta bàsicament tots els públics. En aquesta ocasió, i tenint en compte l'impacte de les xarxes socials i que les xarxes socials de Ràdio Olot són molt seguides per tot tipus de públic, però especialment públic jove, hem volgut fer una aposta per un públic jove. I en aquest sentit hem incorporat a la nostra graella dos programes dedicats a gent jove. D'una banda, hem comptat amb la col·laboració del DJ olotí Víctor Arc, que vàrem poder veure per les festes d'altura, i en Víctor Arc ens farà cada setmana un programa d'una hora de durada, que s'emetrà els divendres al vespre i que es repetirà el dissabte a la nit. Doncs bé, un programa especialitzat precisament amb el que ell toca, és a dir, amb música dance, i les últimes novetats en el panorama disco a nivell d'Europa, el que ell considera, com entès en la matèria, que poden ser autèntics números 1. Tot això, lògicament, amb un impacte a nivell de les xarxes socials que ja l'hem començat a notar des de la seva estrena. Això, per una banda, centrat en el públic jove. I per l'altra, tenim un programa a les nits del cap de setmana, el divendres i el dissabte, les matinades, a partir de les 12, que es diu Clubbing, i són sessions del DJ Albert Franzino, que ens acompanyaran, doncs, això, les nits del cap de setmana. Amb això pretenem atraure un públic més jove, i un públic que mica en mica es vagi incorporant a l'antena de Ràdio Olot. Això ens n'hem adonat, ja dic, a partir de l'entrada en marxa de les xarxes socials. Ràdio Olot és clarament el mitjà que té més seguiment a les xarxes socials, en tots els seus programes i en el que són els globals de la cadena. I precisament per això, també aquest any, hem volgut engegar la pàgina web. La pàgina web de la ràdio, o el web, que es diu en català, el web de la ràdio. Això era com un cercle inacabat, no? Ens faltava tenir una pàgina web en condicions i això és el que hem engegat aquesta temporada. Una pàgina web que incorpora les últimes novetats a nivell tècnic. És una pàgina web que es pot visitar amb qualsevol navegador, també a través dels dispositius mòbils, tant iPhone com Android. Es pot veure tot el contingut i a més es pot escoltar la ràdio a través de totes aquestes plataformes. Les últimes novetats porten ni més ni menys a parlar de que a les comarques de Girona hi ha unes 75.000 persones que pateixen algun tipus de malaltia reumàtica. Avui en parlarem amb el doctor Agustí a partir de les 9 del matí a l'antena dels 5 minuts més. També m'agradaria destacar el fet de que tenim la ràdio a la carta. Els oients poden escoltar els programes tantes vegades com vulguin i fins i tot se'ls poden descarregar i emportar-se'ls. En la pàgina web hi ha tota la informació que els oients senten per la ràdio. És a dir, amb el que hem volgut amb la pàgina web és posar imatge, que els oients poguessin veure el que senten a través de la ràdio, el que escolten a través de la ràdio. I aleshores, doncs, la pàgina web això ens ho permet, perquè totes les notícies que sentiu per la ràdio també les trobareu penjades en el web. Què tal, amics oients? Són les 7 en punt del matí. Benvinguts a l'antena dels 5 minuts més. Avui estem a dilluns 8 d'octubre del 2012, una jornada que comença amb el cel totalment serè a les nostres comarques. Neus de Cinc, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. I amb quines temperatures? Doncs avui tenim 16 graus a Banyoles, en tenim 13 a la Bisbal, també 13 a Girona, Castelló d'Empúries s'aixequen amb 14 graus, 10 a Sant Pau de Segúries, que és la més baixa, i 12 graus de temperatura aquesta hora a la ciutat de Vic. I bé, a banda d'això, és un web que també ens permet interactuar amb les xarxes socials, tant en Facebook com en Twitter, de manera que, vaja, és una manera de tancar el cercle i de poder... Jo sempre dic que el web, que les xarxes socials complementen la feina que fem aquí a la ràdio, però alhora també són un servei paral·lel,
perquè hi ha gent que potser no té l'hàbit d'escoltar la ràdio, però si ens té agregats en el seu perfil, o si es fa amic nostre, per entendre'ns, en el seu mòbil, per exemple, podrà rebre totes les novetats i podrà sentir la ràdio i podrà fer un munt de coses gràcies a aquestes plataformes. El fet d'estar a les xarxes socials ens garanteix i ens ha garantit, i hem pogut notar un feedback de l'audiència que fins fa temps no tenia. És a dir, tu quan estàs a la ràdio, tu reps trucades, sents l'impacte del que estàs fent a partir de tenir contacte amb altra gent, però l'impacte i el feedback i la relació que hem establert amb l'oient gràcies a Facebook, gràcies a Twitter, gràcies a les xarxes socials en general, jo crec que això és impagable. És a dir, per bé i per mal, quan t'equivoques, l'oient és crític i ho ha de ser, i per tant, doncs, en allà també t'ho plasma i t'ho diu, però es rectifica i no passa absolutament res. I per lo bo també. A veure, per exemple, quan vàrem notar un impacte més bèstia de les xarxes socials cap a Radiolot amb els incendis de l'Empordà. Amb els incendis de l'Empordà, Radiolot va ser trending topic a Barcelona. I això és una cosa que a nosaltres ens va sorprendre moltíssim, perquè la ràdio en aquests incendis es va convertir en un servei públic i en un servei als ciutadans, no només de l'Empordà, sinó d'arreu de Catalunya, que ens escoltaven a través d'internet i que, per exemple, volien ser voluntaris, volien anar a ajudar, no sabien on anar, i per casualitat varen trobar que Ràdio Lot estava informant al minut, no només a través de la ràdio, sinó també a través de les xarxes socials, i es van anar enganxant i es va fer com una mena de com t'ho diria jo, es va fer com una mena de grup que ens va anar seguint, es va anar multiplicant. Vàrem tenir la sort fins i tot que en Quim Monzó ens va retuitejar, de manera que tot això va arribar a tota la seva àmplia xarxa social, i clar, Radio Lot va tenir un ressò brutal. I l'efecte que vàrem rebre nosaltres per part dels oients, doncs va ser increïble, tot això gràcies a les xarxes socials. Per tant, jo crec que estem en un moment de màxim esplendor pel que fa a la ràdio, no només a través dels seus canals de tota la vida, l'FM, la TDT, sinó que tot això, el fet que puguis anar arreu del món i apretant un botó escoltar Radio Lot allà vagis on vagis, home, a mi em sembla que ens dona tot un camp per córrer especialment considerable, que ara, a més a més, hem enriquit amb la posada en marxa de la pàgina web, que de moment estem molt contents perquè la gent l'està rebent amb molta satisfacció. Aquí, tota la gent que treballa a Radio Lot és polivalent. ¿Vale? Què vol dir? Doncs que hi ha un director que, si cal, s'arremanga i desmunta aparells. D'acord? Què vol dir? Que hi ha una persona que és la que fa informatius, que en un moment donat, si s'ha de muntar qualsevol cosa, ho fa. Gent de programes, són capaces de fer programes, són capaces de fer informatius, són capaços de fer directes a l'exterior, són capaços de fer de tècnic amb una persona que en un moment donat ho necessiti, igual que els tècnics són gent versàtil i adaptats i adaptables a tot el que faci falta a la casa. I jo crec que això és el que ha de ser. És a dir, en una ràdio com la nostra cal gent que sigui capaç de fer de tot. És a dir, l'època de jo només sóc especialista en i jo només faig això i prou, jo crec que en emissores com la nostra en aquest moment no hi té cabuda. Cal ser gent trempada, gent que resolgui la feina i gent que sigui polivalent en tots els sentits, capaç d'adaptar-se molt ràpidament al que els esdeveniments marquin. És a dir, si ara passa qualsevol cosa, som gent capaç de muntar-te un programa en qüestió de 5 minuts, i bé, jo crec que l'èxit una mica de la ràdio és aquest, no? Uns professionals que s'estimen la casa i que saben perfectament el que fan. I tu saps com es diu un montadito en català? Sí, és una barqueta. Una barqueta? Una barqueta. Rems, si la barqueta es tomba, nena, no tinguis por. Ens agradaria molt tenir oients que ens escoltessin des de les 7 del matí fins a les 10, ja n'hi han, però és cert que l'oient que escolta la ràdio al matí és un oient que escolta trams molt curts. Val? Llavors, clar, si un oient t'escolta de les 7 a 2:15,
és fàcil que sempre senti el mateix, i això quan portes tota una temporada, al final jo entenc que la persona que t'escolta, i ens passa a tots escoltant aquesta o qualsevol altra emissora de ràdio, t'acabes sabent fins i tot el que vindrà després. Llavors aquest any hem intentat vestir-lo d'una altra manera, intentar-lo començar diferent, i hem incorporat algunes novetats. Per exemple, trobàvem a faltar alguna nota d'humor. T'he de confessar que hi ha matins en què quan acabes de dir les notícies, els mateixos que les fem diem buah, no? Per què? Perquè és que només sentim que notícies tristes, tristes, de crisi, de... Llavors, bueno, per intentar donar-li un enfoc una mica diferent, les notícies aquestes, tu saps que malauradament s'han de dir, perquè és el que passa, però bé, hem introduït, per exemple, alguna nota d'humor, per exemple, no sé, hem introduït l'acudit del dia, que és una secció que es diu El batint de la Gwendolyn. Com que tothom està molt preocupat pel tema laboral, hem incorporat una secció dedicada a temes laborals. Té un expert, que és en Tino Pérez, que ens explica cada dues setmanes diverses coses relacionades amb el món de la feina. Per exemple, si ens acomiaden de la feina, què necessitem, què hem de fer, què hem de reclamar, què no hem de reclamar, si som empresaris i volem contractar algú, quines coses hem de tenir en compte, quines bonificacions hi ha, si no n'hi ha, etcètera, etcètera. I és un programa, a més, obert a la participació de la gent, és a dir, si hi ha persones que en un moment donat es troben en una situació delicada a nivell professional, poden fer-li les consultes que ells vulguin a través de les xarxes socials o també a través del correu electrònic. Altres accions que hem inaugurat aquesta temporada, per exemple, una que a mi em fa especial il·lusió és, ens faltava un col·laborador, ja fa molts anys que jo tenia ganes de tenir-lo per aquí, i aquest any crec que finalment hem aconseguit que vingui, que és en Josep Murla. Josep Murla tenia moltes ganes de que vingués a explicar-nos coses, perquè és un home que és un pou de ciència i sap moltes coses. Qualsevol cosa que vulgui saber d'Olot, bé, si li preguntes i segur que t'ho diu. Bé, doncs aleshores en Josep Murla el tindrem aquí un cop també cada 15 dies per explicar-nos, entre altres coses, doncs com era l'Olot d'anys enrere, com ha anat canviant la ciutat d'Olot i de la comarca, i anirem descobrint figures que avui segurament no tindrien raó de ser, però que en aquell moment tenien un valor molt important dins la societat de l'època. Bé, en els 5 minuts més, a banda de les novetats pròpiament dites que ja hem comentat, mantenim seccions d'un alt interès de cara a la nostra audiència, així ens ho han demostrat els oients i ens ho han fet saber en un munt d'ocasions. Per exemple, sense anar més lluny, tenim l'apartat dedicat a salut. La salut és un tema que preocupa a la societat i, per tant, per això tenim, jo crec que, un gran expert en la matèria, com és el doctor Anton Agustí. També comptem amb en Josep Anguera, que ell és economista i és un home que té una visió molt clara de com han d'anar les coses a nivell econòmic, que ens acompanya els dimarts. Tenim un veterinari d'alta solvència, com és en Jordi Joanola, que ens acompanya també els dimarts al matí i que rep un munt de consultes per part d'oients que tenen animals de companyia. Una altra de les seccions que ens funciona molt bé és la que té a veure amb qüestions lligades amb el dret, amb els advocats, que tenim la Francesca Blanc i en Miquel Regalat. Ells també ens parlen tant de dret civil com de dret penal. El que comentàvem abans també, el tema de les noves tecnologies, de les xarxes socials, és un tema que està molt de moda, al jovent li interessa molt, però també li interessa molt a la gent gran, per això contem amb la gent de Volcànic Internet, en Jordi Favà i en David Gené, i també tenim en Toni Moreno, que tracta una vessant més tècnica i ell també ens acompanya. El protocol, com hem d'organitzar un sopar, com hem de ser bons anfitrions, com ens hem de comportar en determinades situacions, casaments, enterraments, etc. Això ens ho porta en Mateu Bataller, que ell, vaja, jo em sembla que si voleu tenir èxit social, com diu la secció, heu d'anar a buscar-lo. I a mesura que es va apropant el cap de setmana, entrem en viatges, llibres, cinema. Per exemple, la secció de viatges ens la fa la Sònia Santiago, que coneix molt bé tot el relacionat amb el turisme. No sé si hi ha algú que s'hagi llegit més llibres que la Irene Bonet, ella ens porta la seva recomanació, i no sé si hi ha hagut algú que hagi vist més pel·lícules i sigui més malalt de cinema, com és en Jordi Teix, que ens fa el seu comentari. No vull oblidar-me d'en Quim Albert, que també ens ha estat acompanyant des del principi de temporada. Ell és historiador i és un home que és un pou de ciència, i ens fa una secció que es diu L'Apunt Internacional, ens ajuda a entendre una mica què és el que està passant al món a nivell de conflictes polítics, conflictes bèl·lics, etc. Ens explica el perquè de moltes d'aquestes coses de les quals moltes vegades ens sentim a parlar,
I estem tan avançats a sentir-hi, o sentir-ho, vaja, que no anem més enllà i no busquem el perquè de les coses, no? Doncs ell ens ajuda a trobar-ho. I també tenim dues seccions molt interessants, una lligada amb el món de l'alimentació, que ens la porta la Laura Padró, que és dietista sobradament reconeguda, i un apartat dedicat a la psicologia i al coaching, que ens ho porta la Joana Frigoler, i també ens parla de morfologia facial i una mica de conèixer tot allò relacionat amb l'escriptura de les persones, no? És a dir, depèn de com escriu una persona podem conèixer la seva personalitat, i l'Esther Mellado, que ens parla també de totes aquestes qüestions. Per tant, em sembla que estem parlant d'una vintena de col·laboradors llargs que envolten un programa que jo crec que cada dia s'està fent més gran, així com la seva repercussió. Per exemple, en el Facebook del programa tenim més de 1.000 seguidors, que van creixent cada dia. Per tant, el que dèiem, no? El tema de les xarxes socials també ens ha ajudat a incrementar un feedback que nosaltres ja havíem notat gràcies a les trucades i als correus electrònics, però que ara cada vegada va més. Els 5 minuts més jo diria que va ser un programa que va néixer gairebé per accident. En un moment donat hem de fer un programa matinal i l'hem de fer sí o sí. I llavors va néixer un 5 minuts més que l'hem anat modelant a partir de les necessitats dels oients, a partir del que hem vist que l'oient li pot anar interessant, l'hem anat creant a la nostra manera. Quins són els eixos bàsics? Doncs bé, jo diria que, a banda de l'entreteniment, la informació i el servei públic. És a dir, poder informar a primera hora del matí del carrer que tens tallat quan hagis de portar els nens a l'escola, jo em sembla que és un servei públic que cal tenir molt en compte i que no té preu. El temps, les temperatures que ens hem de posar abans de sortir de casa per no agafar una galipàndria. Per exemple, en èpoques de nevades, ha estat un programa 100% al servei de les persones, informant del que estava obert, de les escoles obertes, de les escoles tancades, del transport escolar, etcètera, no? O sigui, és un programa que pretén incidir molt en la informació de servei, i a partir d'aquí la resta és acompanyament des d'un punt de vista de tractar temes molt concrets, i també l'entreteniment amb la participació, concursos, etc. Tens la ràdio de fons mentre et dutxes, mentre t'afaites, mentre esmorzes, i per tant doncs intentem donar les dosis del que interessa d'una manera diferent. En sintonia amb l'interès per poder tenir gent jove que cada vegada s'assumi més al nostre projecte, la radiofórmula de Ràdio Olot d'uns anys cap aquí ha anat canviant, ha sigut més una fórmula adreçada a un públic d'uns 20 i pico d'anys, on hi primen les novetats, sense oblidar els vells clàssics. Què passa? Que els vells clàssics, per la gent que ara té 30 anys, ens remetem als 90, bàsicament. Aleshores, la fórmula de Ràdio Olot arrenca a partir dels anys 80, com a molt finals dels 70, fins a l'actualitat, donant importància a l'actualitat, també, però sense oblidar aquests vells temes que han format part de la banda sonora de cadascú. Això pel que fa a la radiofórmula. Però a banda de la radiofórmula, ens agrada incidir també en programes específics. Per exemple, tenim un programa que es diu Persones Grans, Grans Persones, que tracta sobretot allò relacionat amb el tema de l'envelliment. Quan detectem que una persona comença a presentar símptomes de l'envelliment, què és l'envelliment físic, què és l'envelliment mental? Doncs bé, això ho tractem els dilluns al migdia amb aquest programa. Que va adreçat també a un públic molt heterogeni, perquè tothom qui més qui menys ha tingut avis a casa, o té avis a casa, o fins i tot a vegades els pares, doncs bé, ens hem de preocupar una mica també de la seva salut des d'aquest punt de vista. Tenim un programa que es diu Via Oral, que el presenta en Jordi Altesa, i que el que pretén és tractar aquelles qüestions informatives que en els informatius a vegades no hi podem dedicar prou temps. Val? I és un programa on hi podem trobar absolutament de tot des d'un punt de vista informatiu: entrevistes, reportatges, tertúlies, debats. En allà és com una mena de contenidor en el qual tot el que nosaltres, per qüestions de temps, no podem explicar en els informatius, ho podem explicar en la via oral. Mantenim un programa que jo em sembla que és de servei públic, com és el Fil Directe amb l'Alcalde, que s'emet els dimecres. Un altre programa per conèixer també totes les opinions que es couen a l'Ajuntament d'Olot en participació de tots els partits polítics, que és l'Ajuntament Informa, que s'emet els dijous. I un clàssic de la casa,
que es diu Sessió Contínua i que parla de cinema i que jo em sembla que és un referent en el panorama radiofònic de les comarques de Girona, perquè jo diria que n'hi ha ben pocs de programes dedicats al món del cinema que s'estiguin fent en aquest moment al dial de les comarques de Girona i també d'Osona. No m'agradaria oblidar també la franja dels vespres, en la qual tenim un programa que es diu A Pas de Jazz, que és l'únic programa que es fa en aquests moments a les comarques de Girona dedicats al gènere. S'emet en horari nocturn i és un programa que presenta la Núria Noguera i en Carles Fontfreda. Permetem dir-te que a nivell informatiu la ràdio té 3-4 edicions informatives de gran format, edicions informatives que arriben pràcticament a la mitja hora de durada, que són a les 7 del matí i a les 8 dins els 5 minuts més, a la 1 del migdia i a les 7 de la tarda. I a partir de les 9 del matí, butlletins horaris fins a les 7 de la tarda. Notícies. Jordi Altesa. Bon dia. El parc natural de la zona volcànica de la Garrotxa afronta una de les pitjors èpoques de sequera dels últims anys. A hores d'ara, un 7,8% de la superfície està greument afectada per la sequera. La Comissió Europea apunta que la biomassa és una bona font d'energia per la Garrotxa. L'utilització d'aquest tipus... Avui tens horaris que duren un minut i mig aproximadament, temps suficient per fer una pinzellada del que està passant. Al cap de setmana m'agradaria destacar un programa que fa 26 anys que està en antena, que es diu Trenquem el Cuc, conegut especialment per tothom, amb un centenar de col·laboradors que l'envolten. Jo la veritat és que recentment he pogut anar a una de les trobades que fa la gent del Trenquem el Cuc i és increïble la quantitat de gent que hi participa i que se l'estima i que exigeix que sigui un programa que es pugui sentir per tot Catalunya a nivell d'FM, que això és una cosa que també hi estem treballant amb l'equip d'en Pitu Guix. I llavors tenim un programa musical que es diu Àrea Reservada, que és una mica com si durant tota la setmana a la radiofórmula sentim doncs, les novetats del moment, en allà queden concentrades totes les novetats en aquestes 3 hores de programa. I no vull oblidar-me de dos programes que també són clàssics de la casa. D'una banda, Els ritmes de Catalunya, de Miquel Serrat, que és un programa i que presenta juntament amb la Margarida Arau, que és un programa de sardanes sobradament conegut i que porta molts anys a la casa, i l'altre és el Cocodril Club, que és el programa de l'Albert Malla, que és el programa Revival per excel·lència a tot Catalunya i que tenim la sort també de poder-lo tenir aquí entre nosaltres a Radio Lot. I em sembla que no em deixo gaire res més. Si me'n deixo algun, demano que em disculpeu, però tenim una graella molt completa. El baròmetre de la comunicació ens situa com l'emissora comarcal més escoltada a tot Catalunya, amb una audiència acumulada que ronda les 40.000 persones, val? No només això, sinó també ens situa líders a les comarques de Girona i a la comarca de la Garrotxa. Què vull dir amb això? Vull dir que si tu mires tot el rànquing d'emissores que hi ha a Catalunya, Radio Lot està entre les 10 primeres. La resta d'emissores són emissores que tenen freqüències a tot el país, tenen un munt de freqüències repartides pel dial, i Radio Lot ho fa tot amb una única freqüència. I això que a vegades sembla que la gent no ho acaba d'entendre o no s'ho acaba de creure, això és una realitat. És a dir, Radio Lot en aquest moment som la primera emissora de les nostres característiques que hi ha a tot Catalunya a nivell d'audiència i que té la programació que té. Per tant, em sembla que és una cosa a valorar tenint en compte com està el panorama radiofònic en aquest moment i com està el pati en general. M'agrada dir-ho perquè moltes vegades la gent se sorprèn quan ensenyes aquestes dades, però és que aquestes dades són reals i són així. I el baròmetre de la comunicació a cada onada ens referma en aquest lideratge. No només a Catalunya, insisteixo, ara que ningú digui ui, aquests es pensen que els escolta més gent que les grans cadenes nacionals. Estic dient que som la primera emissora comarcal més escoltada de Catalunya. I si mires el rànquing, estem a Girona entre les 5 primeres. I a nivell de Catalunya estem entre les 10 primeres. A cap de setmana hem tingut un partit dels clàssics i la porra de Barça l'ha encertat la Viviana, que va ser l'única que va augurar un empat a 2. Hi havia molta confiança, però finalment va acabar amb empat aquest partit. Anem a la pregunta del dia. Avui, què demanem als...